parlarà sobre la literatura fantàstica. Ell és doctor en literatura a la Universitat de Girona i apassionat de la literatura fantàstica i professor, com he dit. Ell es defineix com a culturalment dispers. I avui, com he dit, ens parlarà de la literatura de la ciència-ficció, que és una afició que li ve de molt, molt petit, ja des de quan començava a llegir les històries de Star Wars. Però no es va aturar aquí, sinó que va continuar i, evidentment, va ampliar aquest bagatge lector llegint Asimov, Cortázar o Poe. Actualment gestiona el web del Biblionauta i on hi fa ressenyes diverses de llibres, principalment de ficció, terror, que és el tema que l'apassiona. Benvingut i quan vulguis. Moltes gràcies. Se sent bé? Sí? Bé, molt bona tarda a tothom, moltes gràcies per haver vingut. Deixeu que comenci donant les gràcies a la Marina Arrogante per haver-me convidat en aquesta iniciativa tan fantàstica, i en el cas d'aquesta xerrada, doblement fantàstica. Fantàstica perquè parlarem de llibres, i això de per si ja és una cosa que realment s'ha de celebrar. I en segon lloc també fantàstica perquè aquest serà precisament el gènere dels llibres dels quals parlarem, llibres de ciència-ficció, de fantasia, de terror i en major o menor mesura tot allò que en deriva. La veritat és que només de veure units sota una mateixa etiqueta, per un costat el substantiu llibre i per l'altre infantil i juvenil, qualsevol professor de secundària crec que ja s'emocionaria, almenys és el que m'ha passat a mi. Un servidor sempre ha sentit debilitat per la lectura, així en general des que era jovenet. Segurament per això vaig acabar estudiant el que s'anomena una carrera de lletres, en el meu cas filologia, primer catalana, després castellana, com comentava la Marina, aquí a Girona, a la universitat. Però com que la perspectiva d'aprendre sempre, la veritat, m'ha seduït més que no pas la d'ensenyar, doncs un cop vaig haver acabat vaig voler continuar estudiant i no sé exactament com vaig aconseguir enredar els meus pares aquí presents perquè em continuessin pagant els estudis, en aquest cas de doctorat, i així em vaig poder quedar uns quants anys més a la universitat estudiant el que m'agrada, que és literatura. El tema de la meva tesi, la veritat, era literatura medieval, literatura moderna, per tant vaig haver de llegir tota una sèrie de coses que no eren exactament del que parlaria avui, però sí que sempre que tenia un momentet aconseguia llegir llibres de gènere fantàstic, que és el que m'apassiona, per passar l'estona sobretot. Fins al punt que aquesta afició em va portar, com deia la Marina també, a fer un blog al principi, el biblionauta.com, que s'ha acabat convertint avui en dia en una pàgina web en la qual hi participen molts amics i molts col·legues també de professió, on fem ressenyes de llibres, però no només, també parlem d'articles, etc., de literatura en general i sobretot específicament de literatura de gènere fantàstic. De tal manera que quan ja no vaig poder continuar estudiant, perquè la meva època formativa, diguem-ho així, es va acabar, ja no va colar més això de seguir estudiant, i vaig haver de començar a guanyar-me les garrofes com a professor, que és una miqueta l'única sortida o de les poques sortides que ofereix aquesta llicenciatura. Em va semblar que seria una bona manera de despertar el gust per la lectura d'aquells adolescents rebecs que em trobava davant, utilitzar precisament això, la literatura de gènere fantàstic. Si amb mi havia funcionat, per què no havia de funcionar amb ells? Com qui no va la cosa, ja fa aproximadament, en parlàvem abans, 14 anys, 13-14 anys que estic donant classes a diferents instituts de la província de Girona de llengua catalana i de literatura. I és precisament de l'experiència acumulada al llarg d'aquests anys en la qual em voldria centrar per parlar-vos una miqueta al llarg d'aquesta xerrada. Però no només de la meva, d'experiència, també d'agrair a un munt d'amics, coneguts i saludats, que diria Josep Pla, professors i escriptors, la majoria, que m'hagin donat un cop de mà, que hagin compartit amb mi també les seves d'experiències. I vull mencionar ara al començament unes quantes persones a les quals a través de correus electrònics o parlant amb ells, etc., m'han aportat això, la seva experiència. Són la Lola Badia, en Salvador Massip, en Sebastià Roig, en Jordi Soler Camardons, en Ricard Ruiz, en Sergi Viciana i la Sara Martín. Aniran sortint algunes de les coses que han compartit amb mi al llarg d'aquesta presentació. A continuació, aquí en la diapositiva que els he posat, els presento una miqueta sumàriament el que podrem parlar, el que podran escoltar al llarg dels 40 minuts aproximadament que segueixen. La meva ponència, la meva xerrada l'he estructurat en dos blocs. El primer bloc seria més de tipus teòric, a propòsit de la importància de llegir en general i d'una idoneïtat de començar-ho fent a partir dels llibres de gènere fantàstic.
I la segona part seria una miqueta més pràctica i es basaria sobretot en la meva experiència docent. I al final, si ho desitgen, després obriríem un torn de preguntes o si algú vol intervenir per comentar alguna cosa, encantat de la vida. Bé, és una evidència que pot constatar qualsevol docent d'aquest país que molts dels nostres alumnes, quan acaben la seva etapa d'escolarització obligatòria, presenten poca habilitat lingüística. Són molts els estímuls i l'oferta d'oci que tenen els nostres joves d'avui, des de Facebook, Twitter, Instagram, la Play, la Wii, el mòbil, n'hi ha moltes de coses. La tecnologia sembla haver-li guanyat la partida a les lletres, però també és innegable, per altra banda, que el sistema educatiu té una clara tendència a menystenir les assignatures de caràcter més humanístic, entre les quals s'hi troba aquesta de llengua. De tal manera que, en el fons, els nostres alumnes no són sinó víctimes col·laterals d'un sistema que no es preocupa per generar bons lectors, la qual cosa a llarg termini podem dir que és realment tràgic per a qualsevol societat. Per això, abans de parlar de quines són les millors lectures per incitar els nostres joves a llegir, crec que caldria que ens preguntéssim una cosa que crec que és realment més essencial encara que tot això. Per què cal que els nostres joves llegeixin? Per què és necessari que les noves generacions estiguin habituades també a l'hàbit lector, que tinguin l'hàbit lector? De vegades les preguntes més bàsiques les passem per alt i això ens du a no ser conscients del veritable valor d'algunes coses, senzillament perquè ja ho donem per fet. El nostre coneixement és lingüístic i fins i tot la manera com pensem, és a dir, com ens parlem a nosaltres mateixos, doncs es basa en el llenguatge. Quan major sigui el nostre bagatge lingüístic, major seran les possibilitats que tindrem de comprendre el món, d'emparaular-lo, que es diu en català, fent evident aquest poder màgic que sembla que tinguin les paraules per a captar l'essència de les coses. Ho deia el filòsof Martin Heidegger: els límits del nostre món són els límits del nostre llenguatge. Si no llegim bé, no parlarem bé. Si no parlem bé, no pensarem bé. Així de senzill o de complicat. Fixem-nos en el primer que fan, per exemple, les dictadures. Les dictadures el que fan primer de tot és prohibir la lectura, instaurar els mitjans oficials, controlar l'accés al coneixement, el pensament únic per bandera. Llegir és perillós. Aquest és el missatge també expressat aquí en aquest poema visual que els he posat en la diapositiva de Joan Brossa, o també en aquesta altra novel·la de ciència-ficció, Fahrenheit 451, del nord-americà Ray Bradbury, en el qual ens presenta una societat on els llibres no serveixen per llegir, sinó que són cremats, ben bé com a l'Alemanya nazi. Una novel·la que comença amb una cita molt adient, que és també la que tenen al costat, d'un escriptor espanyol, Juan Ramón Jiménez, i que diu: «Si os dan papel pautado, escribid por el otro lado». És un crit a la revolta i a favor de la intel·ligència. Les societats que menys tenen la lectura esdevenen societats dòcils, ramats d'avenç. Vet aquí l'interès o el desinterès que molts sistemes polítics tenen en què les masses tinguin un veritable accés al coneixement que proposa o que dispensa els llibres. I ara que més o menys ja hem parlat de les bondats de la lectura, sí que podem començar a veure quines són les millors lectures per aconseguir que els nostres joves s'hi aficionin. Amb el tema de la lectura infantil i juvenil es poden constatar un parell de fenòmens curiosos. En primer lloc, que el model familiar és molt important per marcar l'habitud en la lectura d'un nen, tot i que és veritat que no és definitiu. Per exemple, Ricard Ruiz afirma que hi ha lectors que neixen, però hi ha sobretot lectors que es fan. Ara bé, la majoria de fills de pares que acostumen a llegir-los de petits solen sentir més inclinació a la lectura quan són més grans i, en canvi, els fills de pares que no els acostumen a llegir, doncs no tant. A més, la majoria dels contes que ens expliquen de petits, quan no sabem llegir, són plens d'elements fantàstics. Després, durant aquells meravellosos anys de l'adolescència, que es corresponen precisament als de l'educació secundària, que professionalment són els que em toquen més de prop, alguns nois semblen que perden l'interès en els llibres. I no de tot en té culpa la tecnologia. Aquí també hem de tenir en compte la biologia i les hormones. Ara bé, tampoc en cal fer un drama. En molts casos, sobretot aquells nois i noies que anteriorment ja havien desenvolupat algun tipus d'hàbit lector, més endavant tornen a llegir. Si ens han explicat contes de petits i ens han agradat, és més probable que no deixem de llegir més endavant. En aquells altres, en canvi, que mai han tingut accés a la lectura, en aquests la cosa ja és més complicada. Donem un cop d'ull a les xifres. Segons les últimes dades de què disposem, referides als lectors majors de 14 anys, de l'any 2015 són, aquí a Catalunya, les persones lectores, es considera que són lectores aquelles que llegeixen almenys un cop al trimestre, representen el 66,3% de la població. Si mirem aquesta xifra per edats, trobarem que qui llegeix més llibres, són la primera columna de baix, els llibres, són els joves de 14 a 34 anys, amb el 77,4%.
Després vindrien els adults de 34 a 54 anys amb el 72,3% i finalment qui llegeix menys serien les persones de 55 anys o més, amb tan sols el 50,9%. La dinàmica, per tant, és que baixi el nombre de lectors a mesura que augmenta l'edat. Si el que busquem, però, és el lector habitual, és a dir, aquell que llegeix almenys un cop a la setmana, les xifres varien sensiblement. Únicament trobem un 52,5% de lectors que manifesta agafar un llibre amb normalitat. I si volem un lector que llegeixi no per feina o per estudis, sinó per oci, la cosa encara disminueix una miqueta més i se situa en un 48,7%. Per edats, però, les proporcions es mantenen. Qui continua llegint més setmanalment són els joves de 14 a 34, amb el 67,7%, és la columna del mig, la fila del mig. Després se situen els adults de 35 a 54 anys amb el 65,9% i finalment, altra vegada, els majors de 55 anys amb el 50,5%. Si en canvi ens centrem en la lectura en els menors de 14 anys, trobem que les xifres són molt més altes. Un 86,3% dels nens i nenes catalans de 10 a 13 anys llegeixen llibres per oci amb una mitjana d'un llibre al mes. D'aquests, els que confessen fer-ho almenys un cop a la setmana representen el 73,3%, la qual cosa deixa l'índex de lectors ocasionals o de no lectors en un 26,7%. Si el que volem és saber quin és l'índex lector en els menors de 10 anys, les dades resulten menys concloents, això també és veritat, però pel que podem veure del gràfic hem de pensar que les famílies amb nens menors de 6 anys sempre acostuma a haver-hi algú que els hi llegeix. Això es tradueix, és la banda esquerra de la diapositiva, això es tradueix en aproximadament unes 2 hores i mitja de lectura a la setmana. En la franja dels 6 a 14 anys, els números són un pèl inferiors, però tampoc són gens menyspreables. Malgrat haver descendit el percentatge total de lectors, aquí augmenta el còmput total d'hores que dediquen a la lectura i sobrepassa una mica les 3 hores i mitja. Un ball de xifres que pot ser força marejador, ja ho sé i ho sento, però que ens ha de servir per veure que la tendència es confirma. Quan més grans, menys llegim. Mica en mica podem resumir, la persona es va deshabituant de la lectura. No seria res dramàtic si no fos per totes aquelles virtuts que hem vist que pot tenir la lectura anteriorment. Així doncs, resulta urgent provar de trobar una manera eficaç de reduir aquesta fuga de lectors. Una fuga de lectors, a més, concentrada en el pas dels lectors que serien del grup de 10 a 13 anys en els lectors del grup de 14 a 34. És a dir, en el pas del lector per gust al lector per obligació, ja sigui per feina, ja sigui per estudis. Precisament per prestar més atenció en els nostres joves, va sorgir en un moment donat la idea de crear una literatura estrictament dirigida en aquesta franja d'edat. És interessant de veure com a inicis de tot això, allà a finals del segle XIX, el gènere fantàstic va semblar precisament la millor opció per engrescar i formar els joves. Les faules i els contes de Charles Perrault, Hans Christian Andersen o els germans Grimm eren un tipus de literatura que contenia un component moral i didàctic que es va veure com una bona manera de dispensar alhora coneixement i entreteniment. Però la composició d'una literatura específicament dirigida en aquests nois i en aquests infants és sobretot un invent, és sobretot una característica típica del segle XX. Si ens cenyim en el cas català, podem parlar d'abans i de després del tall que va significar la Guerra Civil. Si ens situem abans, durant la República, és l'època en què es van traduir, per exemple, i es van popularitzar molts clàssics fantàstics, també d'aventures, des de Stevenson a Jules Verne, Alexander Dumas, Lewis Carroll, Carlo Collodi o J.M. Barrie, molts a més de la mà, com els he posat aquí a la diapositiva, de la popular editorial Joventut. En aquella època, com a finals del segle XIX, encara es continuava considerant que el gènere fantàstic aportava coses interessants per al públic més jove, des de l'estructura del viatge iniciàtic, la idea aquesta de que la vida és com un viatge des que som petits i anem creixent, fins al fet que moltes d'aquestes lectures se situaven en contextos històrics i aportaven coneixements científics o culturals que els nois podien aprendre gairebé com qui diu de passada mentre es divertien llegint. Ara bé, amb la dictadura del general Franco, l'edició de textos literaris infantils i juvenils, i també tota la resta d'edició en llengua catalana, es va estroncar. No va ser fins al final dels anys 40 que hi va haver un tímid inici de recuperació. Llavors, tot i que la fantasia i l'aventura continuaran essent gèneres recurrents en els nois més joves, els canvis històrics i socials provoquen el naixement d'un nou moviment que acabarà monopolitzant bona part de la literatura catalana, no només la fantàstica, sinó tota des dels anys 60 i pràcticament fins al segle XX, que és el realisme. Les noves propostes, doncs, inicien una renovació temàtica i estilística. Sorgeixen la novel·la negra, la novel·la històrica, el realisme crític,
també encarat cap als joves. Els últims anys del segle XX tenim exemples molt sonats, molt exitosos. A la diapositiva els n'he posat alguns. Per exemple, aquest primer, el de l'esquerra, no demanis llogar-lo fora de temporada i totes les aventures del detectiu Flanagan, obra de Jaume Rivera i d'Andreu Martín, però també els diferents diaris de la Carlota, de les Gemelienes, o, com no, aquí us n'he posat un, però n'hi ha moltíssims, els llibres de Jordi Sierra i Fabra, cadascun més exitós que l'anterior. És el que s'ha acabat anomenant com a literatura d'institut, tant perquè acostuma a passar a l'acció dintre del que serien els murs d'un institut, com perquè els instituts també els han acabat convertint, gairebé podríem dir, en lectures canòniques. A propòsit d'això, em sembla pertinent trair, i dic així entre cometes trair, la confiança d'en Sebastià Roig i citar al peu de la lletra el que em va dir quan li vaig demanar què n'opinava de la literatura d'aquest tipus. Em va dir, diu, no m'agrada gens el corrent de literatura juvenil de caire realista, que vol retratar la vida quotidiana dels nanos als instituts. Però si els nanos ja hi són allà cada dia, si vols ensenyar-los una cosa que els faci trampar, fes-los llegir sobre Hogwarts. Això ho va dir en Sebastià Roig. És cert que el fantàstic no havia deixat d'interessar aquests anys, però no podem considerar, per exemple, l'èxit del mecanoscrit del Segon Origen, de Manuel de Pedrolo, segurament l'únic títol que realment és, per tenir en compte, destacable, com a paradigmàtic. Més aviat seria l'excepció que confirma la regla, i la regla ens diu que el realisme ha dominat tots els aspectes de la literatura catalana, doncs això, des dels anys 60 i pràcticament fins al tombant de segle. I a inicis del segle XX, doncs, efectivament, hi va haver un canvi, i com deia en Sebastià Roig, aquest canvi va venir de la mà, doncs això, de Harry Potter. És el que s'ha anomenat com el boom de la literatura infantil i juvenil. No sé si existeix un estudi aprofundit de l'impacte d'aquest boom a casa nostra. En la cultura anglosaxona, llibres com el de J.K. Rowling, la saga de Harry Potter, el de Stephanie Meyer, que és l'autora de Crepuscle i també tota la saga que va seguir, Philip Pullman és l'autor d'una saga que es diu La matèria oscura, crec que no n'hi ha traducció de tot al català. El primer llibre, que es diu Les llums del nord, sí que va ser portat al cinema, és la portada aquesta que tenen aquí, de la brúixola daurada, o bé Susan Collins, amb els Jocs de la Fam. Tots aquests llibres, dic, és innegable que han arrossegat un nombre ingent de joves a la lectura, joves que potser mai s'havien acostat de motu propi a un llibre i que ara no només ho fan, sinó que ho fan a tota hora, ho fan a tot arreu i són llibres, a més, d'unes dimensions colossals, molt gruixuts. Constatem, a més, al marge d'aquestes consideracions, que la temàtica fantàstica és la protagonista en la majoria d'aquests llibres del boom. També a Catalunya, molts joves, alguns segurament ni tan sols eren lectors, s'han llançat a la lectura desaforada a causa precisament del mag adolescent de la Rowling, i ja només per això caldria estar-li agraïts. És comprensible, doncs, que alguns docents l'hagin usat com a eina per a combatre la desídia d'aquells seus lectors menys motivats. Ben fet, direm. Però compte, perquè no està exempta aquesta tria de controvèrsia, ja que alguns alerten que el fet que aquests nois llegeixin ara aquests llibres no implica que el dia de demà, quan siguin adults, continuïn llegint, ni tampoc que aquests llibres siguin realment bona literatura, objectiu que ha de perseguir l'escola en últim terme, veritat? Són diversos els que associen tot això a una simple moda passatgera i, per tant, que li resten transcendència. De fet, s'ha arribat fins i tot a qüestionar que el fenomen Harry Potter sigui realment un fenomen literari. És alguna altra cosa, diuen. És innegable que aquest boom del gènere fantàstic, infantil i juvenil, que deia, i que té en Harry Potter l'exemple més destacable, té un punt d'artificial, ja que ha estat alimentat astutament per editorials poderoses i va estretament lligat a l'atenció que li ha dispensat al cinema, el qual podem pensar que és en últim terme el que ha alimentat això que avui anomenem el hype, les ganes de consumir, i que està més relacionat amb el fenomen fan i el consumisme que no pas amb allò que és, diguem, estrictament literari. La qual cosa ens pot portar a una pregunta. Realment el fenomen Harry Potter seria el que ha sigut sense totes aquestes adaptacions al cinema? Però al marge d'aquestes qüestions, el fet és que des de fa uns anys existeix un tipus de literatura de masses destinada als joves i que a més ofereix interessants al·licients també per als docents. Que no es tracta d'alta literatura, que són fruit d'astudes campanyes comercials, que no aconseguirien calar d'igual manera l'interès dels nostres joves si no hi hagués al darrere la indústria del cinema. És bastant possible, però a efectes del docent això te li fa. No es tracta d'enganyar-nos tampoc, que un noi llegeixi avui Harry Potter no vol dir que el dia de demà acabi llegint l'Odissea o que li agradi Verne. Potter és un mag, però no fa miracles. Ara bé, tampoc vol dir el contrari. Lectures com aquesta no limiten els bons lectors, els que ho serien igualment, i en canvi poden motivar el suficient d'altres tipus de nois que d'altra manera, amb altres llibres, potser no s'hi haurien aficionat mai. Els motius pels quals ho acaben fent, en el fons, són secundaris per al docent.
Així doncs, si disposem d'una eina tan poderosa i eficaç, seria absurd no fer-ne ús. En aquest cas, potser sí que podríem dir allò que la fi justifica els mitjans. Ara bé, aconseguir enganxar els alumnes més desmotivats tampoc ha d'estar renyit en fer-ho a partir de lectures dignes i amb un autèntic valor literari. L'escola cal que promocioni les lectures de qualitat i, de fet, els bons alumnes, que moltes vegades també els oblidem, els bons alumnes això s'ho mereixen. Personalment, però, em sembla que no cal triar, que ho podem tenir tot. Només cal trobar el punt mig, l'equilibri entre l'atractiu que proporciona el gènere fantàstic per un costat, i fixem-nos aquí, per exemple, en el cinema. El cinema va majoritàriament dirigit a aquesta franja d'edat i la majoria de pel·lícules són de gènere fantàstic. I la qualitat literària d'un bon llibre per un altre. Comencem pel principi, o pel segon principi. El clàssic de Manuel de Pedrolo va ser durant molts anys lectura obligatòria en els nostres instituts. Durant un parell de generacions, pràcticament tothom coneixia les aventures de l'Alba i d'en Dídac, en aquell món postapocalíptic en el qual havien d'aprendre a conviure altra vegada per ser pares millors en un futur millor. Actualment, però, el llibre ja no és habitual a les llistes dels llibres que es fan llegir als instituts, malgrat que encara hi ha algun professor que es resisteix a substituir-lo. Malgrat això, i amb l'ànim d'observar com responien les noves generacions en els vells llibres fantàstics, l'any passat vaig dur a terme amb uns 50 alumnes de tercer d'ESO del meu institut, del Ramon Muntaner de Figueres, el que la Mercedes Milà hauria definit com un experiment sociològic. És a dir, vaig substituir un llibre que tradicionalment enganxava força en els nostres alumnes, especialment els que no eren habituals de la lectura, com és Camp de Maduixes, abans hi havia la diapositiva d'en Jordi Serra i Fabra, per un altre de qualitat major, però de ciència-ficció, com el Mecanoscrit. I el vaig col·locar més a la segona avaluació, just després d'haver llegit El noi del pijama de ratlles, un llibre de ficció però circumscrit a la Segona Guerra Mundial, per tant en un ambient, en un context real, i que normalment agrada molt en els alumnes. El llibre és un clàssic que té un munt de guies didàctiques i propostes d'exercicis i treballs, així que el vam treballar a fons abans de començar a llegir. Vam començar parlant de la Guerra dels Mons, de Wells, després vam llegir el llibre a classe i vam comentar-ne alguns aspectes, el viatge, la descoberta de l'amor, la pèrdua, algunes referències bíbliques que hi apareixen, i finalment em van haver de fer un treball bastant complet. En acabat de tot això els vaig passar una enquesta en la qual pretenia esbrinar com l'havien valorat atenent al tipus de lector que eren. Si acostumaven a llegir, quin gènere, en quina llengua. Fins i tot vaig provar d'agrupar les respostes pel seu gènere, per mirar de veure si es confirmava aquell clixé social que diu que els nois són més propensos a la ciència-ficció que les noies. A la diapositiva que els he col·locat aquí darrere poden veure aquestes 10 preguntes que els hi vaig passar. Val a dir que un cop vaig haver recollit les respostes i me les vaig haver mirat amb atenció, vaig ser incapaç, absolutament incapaç de valorar-les ni de treure'n patrons gaire definitius. No descarto que fos per incapacitat meva, ja que els resultats no s'ajustaven a cap dels prejudicis que jo tenia. En el fons, els nanos va resultar que eren molt més diversos del que jo m'havia afigurat, des de tots els punts de vista. Com a mostra d'això, també els poso en aquesta diapositiva algunes de les respostes que ells em van posar. Tot plegat em va inspirar una sèrie de reflexions. Primer, que majoritàriament els nois desconeixen el gènere de la ciència-ficció. La majoria no en tenien gaire idea d'autors del gènere. Sobretot apareixia el nom de la Rowling, aquesta sí, i els Jocs de la Fam. També alguna referència a George Martin, de Joc de Trons, una únicament, a Stephen King, 2 referències, i a Roald Dahl, que em va sorprendre que només hi hagués una sola referència. Pel que fa a autors espanyols, que també els hi preguntava, només una sola referència a la Laura Gallego. També és cert que hi havia molt pocs alumnes que sí que tenien coneixement del gènere fantàstic i en aquest cas era un coneixement molt aprofundit. O no en sabien res o realment en sabien molt. Segona cosa, que el Mecanoscrit ha envellit més que altres llibres i els alumnes, en major mesura que no em pensava, el van trobar força allunyat dels seus interessos. Tercer, que un dels motius exposat majoritàriament per preferir lectures realistes és que parlen de sentiments. Quart, que curiosament ni tan sols a casa nostra, tan cauts amb el fantàstic quan és literatura, ens hem pogut resistir a anar al cinema a consumir fantàstic per un tub. I la majoria manifesta que és això, el que acostuma a veure quan va al cinema, fantàstic. De fet, he agafat el rànquing de les 10 pel·lícules més vistes l'any passat a Espanya, no he trobat a Catalunya quin era, i de les 10, 8 eren de gènere fantàstic, més o menys. 5. Que el fet que agradi o no agradi llegir llibres fantàstics no té a veure amb que els nois siguin o no lectors habituals, ni que siguin millors o pitjors alumnes. 6. Que tampoc hi ha cap relació entre el gènere dels lectors i el gust pel llibre fantàstic. Els resultats mostren que, independentment de si són nois o noies, el gènere els pot agradar o no.
I 7, que la majoria valoren molt el fet de saber que allò que llegeixen és real o que pot ser-ho. D'aquí que unànimement tots preferissin la lectura del Noi del pijama de ratlles al mecanoscrit. Bé, com a resultat vaig prendre algunes decisions cares al curs vinent, que és el curs actual. La primera, evidentment, que l'any següent, aquest, canviaria la lectura, la del mecanoscrit, ja que semblava allunyar-se dels interessos dels nanos, i jo el que volia no és que s'allunyessin de la lectura, sinó tot el contrari, que s'hi acostessin. Això sí, em mantindria en el gènere fantàstic, ja que em continuava semblant que era el que podia atrapar millor més nombre de lectors. En el moment, això sí que jo trobés la lectura més adient. Recollint una miqueta el sentiment generalitzat en aquesta enquesta, aquest any he escollit Un monstre en ve a veure i Ullals com a lectura pels meus alumnes de tercer d'ESO. Dues lectures de terror fantàstic, ja en parlarem, però evidentment molt diferents. Alguns experts han destacat la capacitat quasi innata dels adolescents per gaudir del conte de terror i defensen que és interessant usar-lo en la tasca d'aconseguir desvetllar-los l'hàbit de la lectura, de tal manera que jo vaig intentar comprovar-ho aquest any. Amb el primer llibre volia contrastar si realment una obra emotiva, malgrat que inclosa més o menys dintre del que seria el gènere fantàstic, podia superar les barreres que alguns semblaven autoimposar-se a l'hora d'agafar un llibre no realista. A més, el fet de comptar amb una versió cinematogràfica em permetria aprofitar el hype, allò que deia abans, per captar més la seva atenció. Personalment crec que sempre resulta interessant, si es fa ben fet, comparar utilitzar tant el cinema com la literatura. L'altre, Ullals, és purament una obra fantàstica, és un llibre de terror juvenil amb múltiples referències als mestres del gènere, escrita a 4 mans per en Salvador Massip i en Sebastià Roig, 2 experts en la matèria. En aquest llibre els al·licients eren, més enllà del fet que és una obra molt ben escrita, doncs que, se situava en una zona al nord de l'Empordà, a tocar pràcticament d'on érem nosaltres, i per tant, com qui diu, els nanos es podrien arribar a sentir protagonistes de l'acció. I 2, que hi havia la possibilitat, un cop acabat de llegir el llibre, que els autors en persona ens visitessin i poguessin parlar amb els nanos, dels dubtes, comentar coses, etc. Comencem parlant de l'experiència amb el primer llibre, d'Un monstre en ve a veure. La veritat és que he de confessar que no les tenia totes amb la tria d'aquest llibre. L'havia llegit feia un parell d'anys i la veritat és que a mi m'havia entusiasmat, m'havia atrapat, però a darrere d'aquesta ingenuïtat i d'aquesta fantasia, la veritat és que també és una història terriblement dura, crua. Els meus dubtes sorgien de la idoneïtat de fer llegir precisament una lectura d'aquest tipus amb uns alumnes de tercer d'ESO, és a dir, de 13 anys, encara emocionalment molt tendres. Però després de diverses consultes amb diferents companys, la veritat és que m'hi vaig llançar de caps. L'editorial valenciana Sembra Llibres ha fet una gran tasca d'edició i ha tingut l'encert d'acompanyar-lo amb material didàctic que es pot consultar a internet i que va molt bé per aprofundir en diversos aspectes d'aquest llibre. Treballar-lo, per tant, era realment senzill, tant abans com després de la lectura. I un incís en aquí, els aspectes contextuals sempre ajuden a generar interès en els alumnes per un llibre. A més, com he dit, la versió que n'ha fet Juan Antonio Bayona, amb tota la parafernàlia de les superproduccions, ha posat de moda aquest llibre fins a punts que era impensable fa només 3 o 4 anys. Així doncs, entre una cosa i altra, entre els meus alumnes hi havia moltes ganes de llegir aquest llibre. Tot pronosticava èxit, però persistien els meus dubtes sobre si els nanos serien capaços de gaudir-lo, malgrat la duresa, i sobretot malgrat el final. No sé si saben, o potser sí, fins a quin punt els nois detesten els finals que no són feliços. Un llibre els pot haver agradat en el 99%, però si resulta que el final no és bo, si acaba malament, el llibre l'odiaran de manera visceral després. Val a dir que tot va anar a la mar de bé, vam llegir-lo a classe, entre tots, amb un interès majúscul, amb un silenci sepulcral, i al final van aparèixer els mocadors de rigor i les llàgrimes de cocodril, la qual cosa certificava que els havia tocat la fibra sensible, per tant, era una de les coses que jo en aquells moments buscava. A la vegada, el fet de no rebre la visita de cap pare els dies següents, acusant-me d'haver traumatitzat el seu fill, doncs em va tranquil·litzar primer de tot i segon va ser una mostra que també els nanos l'havien entès. Ho vaig certificar corregint els treballs, això. Majoritàriament el llibre havia entusiasmat, a més s'havia entès molt bé i el recomanaven per als anys següents. A més, el llibre els feia viure el gènere fantàstic des d'una perspectiva que a tots els era còmode, tant si eren aficionats al gènere com si no, ja que no es desvincula absolutament de la realitat, sinó que únicament la transforma. Missatge que en últim terme era el que jo volia que els nanos entenguessin, és a dir, que el gènere fantàstic pot ser un gènere que parli de coses tan quotidianes com tota la resta. L'altre llibre, també de gènere, que hem llegit és Ullals,
una proposta absolutament diferent. En aquest cas, ni tan sols, per exemple, hi havia guies didàctiques, treballs previs, etc, així que el vam haver d'abordar directament. Cal dir que el llibre està escrit pensant de manera molt evident en el lector potencial al qual va dirigit, en els nanos joves. Així que la història està farcida de picades d'ullet precisament això, en els lectors més joves, començant ja pel protagonista, que és un noi adolescent. En el nostre cas, com he dit, el fet que l'acció se situés a escassos quilòmetres afegia un plus d'interès innegable en el llibre. A més, cal dir que la història, malgrat que és fictícia, es basa en fets reals, ocorreguts realment on se situa l'acció, per la qual cosa la reticència a una història falsa d'aquells amants de l'hiperrealisme podia quedar atenuada, almenys en part. Allò podia passar, més o menys, aquesta era la idea. L'estil i l'estructura, a més, conferien un interès literari que, com he dit, no pot ser mai negligit tampoc a l'hora d'escollir una lectura. El llenguatge realista, i que permet comentar amb els alumnes, mentre es llegeix el tema dels registres de la llengua, per exemple, combina perfectament amb un estil proper al cinematogràfic, amb un predomini molt clar de l'acció per sobre de la descripció, aspecte que també es pot analitzar després a classe de llengua. Sense renunciar a usar, per exemple, recursos originals com el flashback, la qual cosa també dona per una classe sobre això, sobre recursos narratius. El resultat va ser tan o més positiu que amb l'anterior i quasi unànimement els alumnes van gaudir de l'experiència lectora. A més, cal dir que el llibre possibilita diversos nivells d'aprofundiment segons els coneixements previs dels alumnes. Així, el neòfit, el que no en té ni idea, es troba davant d'un llibre que l'angoixa, que el manté atrapat i que al final li acaba agradant. I en canvi el lector acostumat als clàssics, que pot llegir des de Lovecraft fins a Stephen King, s'ho pot passar la mar de bé identificant històries, referències en aquesta lectura. Així que al final tots contents. Menció a part el fet de poder comptar amb els autors en persona. Val a dir que l'experiència segurament que més els va agradar va ser poder compartir amb ells el que havien llegit i, sobretot, els dubtes que se'ls havien generat, que en genera molts aquest llibre. Va ser en aquest moment, més que no pas corregint els treballs, que vaig poder veure que realment els nanos s'ho havien passat bé, llegint un bon llibre i, a més de gènere fantàstic, la qual cosa certificava també l'èxit d'aquesta tria. He de dir que tant en Sebastià Roig com en Salvador Massip van ser dues de les persones amb qui em vaig posar en contacte quan vaig saber que havia de fer aquesta xerrada i els vaig preguntar una mica per la seva experiència en els instituts, quan anaven a comentar aquest llibre, amb els nanos, parlant amb ells. Curiosament, o no tant, el que a mi em va quedar més va ser el fet que sempre em deien que a tots els instituts hi havia algun professor que els deia que el típic alumne que no llegia mai s'acabava enganxant en aquest llibre. La qual cosa no fa sinó destacar la punta d'aquest iceberg, que és el problema de les lectures obligatòries per als adolescents. No sempre, però, resulta tot tan senzill, és veritat, i cal comptar amb que sempre hi haurà algun alumne que ni amb tots els esforços del món s'acabarà aficionant per la lletra escrita. A més, fins ara les experiències que he compartit han estat sempre amb allò que s'anomenen grups ordinaris, en els quals, malgrat la diversitat, el professor sempre acostuma a tenir més facilitat per acabar-se sortint amb la seva. En el que es denomina els grups adaptats, aquells en els quals es concentren alumnes amb majors dificultats d'aprenentatge, TDAs, hiperactivitat, trastorns cognitius, problemes actitudinals, el repte d'aconseguir que s'aficionin a la lectura és encara major. D'entre les mancances més elementals que acostumen a tenir aquests tipus d'alumnes, es troba sobretot una deficient comprensió lectora i de retruc una mala expressió escrita i, en el fons, dificultats per relacionar-se. És a dir, com que els costa entendre bona part del que llegeixen, llavors no escriuen bé, ni són capaços de discórrer bé. Així doncs, la tria d'una bona selecció de llibres em sembla que és especialment crucial en aquests alumnes, perquè puguin començar a organitzar-se millor i, en últim terme, llegir, escriure i pensar millor. Com he dit abans, soc professor de l'Institut Ramon Muntaner de Figueres i allà aquest any m'ha tocat un grup d'adaptació de segon d'ESO. Alumnes majoritàriament de famílies immigrants que usen sobretot el castellà com a llengua de comunicació habitual, en general amb un comportament correcte, però amb molt pocs hàbits de treball i sobretot amb un baixíssim hàbit lector. Seguint l'exemple dels alumnes de tercer d'ESO, vaig decidir que provaria amb una lectura de terror. En aquest cas, però, amb un clàssic, amb Dràcula. Jordi Soler Camardons, que és lingüista especialitzat en la teoria de la literatura infantil i juvenil a través del gènere fantàstic, defensa la necessitat de reivindicar a les nostres aules clàssics com aquest. És clar que ell orienta sobretot la seva proposta cap a, que en diríem això, alumnes de classes ordinàries i de quart d'ESO. Bé, jo el que vaig fer va ser, en comptes d'agafar el llibre habitual de Dràcula, agafar-ne una adaptació més acord en la tipologia d'alumnes que jo tenia. L'editorial Castellnou ofereix en la seva col·lecció Calafat un bon grapat de clàssics especialment adaptats a aquesta tipologia d'alumnes.
Es tracta de versions reduïdes i simplificades d'aquests llibres, amb paràgrafs molt curts. A més, a cada pàgina hi acostuma a haver una sèrie de paraules al marge explicades, amb el significat explicat, com si fos una mena de glossari de termes, i tot està acompanyat de dibuixos, perquè els alumnes es puguin afigurar allò que van llegint. Una opció que em va semblar que ens podia ser molt interessant. Si ja de per si he dit que era molt favorable a compaginar sempre literatura i cinema, en aquest cas encara més. Així doncs, en acabat de llegir aquest llibre, vam veure'l, vam comentar de veure una pel·lícula. I jo vaig proposar-los una adaptació, però no una adaptació qualsevol, una adaptació que podríem dir-ne poc respectuosa amb l'original, de l'estil de Crepúsculo, sinó tot el contrari, una bona adaptació. I en el meu cas vaig escollir la de Francis Ford Coppola, de l'any 1995. En un altre grup, potser fins i tot es podria veure el Nosferatu de Murnau o una selecció de diferents pel·lícules de Dràcula, però en aquest cas em va semblar que seria suficient. La incapacitat d'imaginar realitats alternatives fora del corrent, que és un dels hàndicaps expressats pels alumnes amb majors dificultats a l'hora de llegir i escriure, o pels menys acostumats a llegir, o pels que els agrada menys el gènere fantàstic, es veu compensada molts cops pel visionat d'una pel·lícula, que és capaç de posar imatge allà on ells només hi veuen lletres. No tots hi van mostrar interès al final, això també és veritat, però sí que en termes generals em vaig sentir satisfet. Sobretot, en comprovar com alguns nanos molt poc interessats per les classes i pels llibres normalment eren capaços, a mesura que visionaven la pel·lícula, de veure, per exemple, les trampes que parava el director en la seva adaptació. Escenes que s'havien afegit, coses que s'havien canviat o suprimit, i fins i tot com raonaven críticament. En el cas de Dràcula, per exemple, destacant la manera com en la versió en cinema es passava del narrador epistolar a una veu en off. Quasi sense adonar-se'n, els alumnes havien llegit un clàssic de la literatura universal, n'havien descobert alguns mecanismes narratius i fins i tot s'havien familiaritzat amb algunes característiques del moviment del romanticisme, els monstres, els cementiris, la nit, aspectes que d'altra manera potser mai no hauríem aconseguit que els interessessin. Són exercicis molt elementals, és veritat, però que en grups així s'han de considerar ja de per si una victòria. En la mateixa línia, permeti'm que aporti ara l'experiència d'un company de professió, d'en Sergi Viciana. En Sergi és considerat un dels màxims experts a Espanya amb el tema dels zombis. Aquí a la diapositiva poden veure l'entrevista que li van fer al Periódico de Catalunya fa uns quants mesos. En Sergi és professor de llengua castellana. Quan un servidor estava preparant aquesta xerrada, m'hi vaig posar en contacte perquè m'expliqués aquest mètode que havia llegit en l'entrevista que utilitzava amb els grups realment difícils i que consistia, sí, exactament en això, en fer-los llegir sobre zombis. Ara bé, en el seu cas, el camí m'explica que és a l'invers. Es veu que ell comença, d'alguna manera, pel cinema i busca que després l'alumne s'aficioni per la novel·la. Diu que el primer que fa, quan es troba en un grup difícil, és recomanar-los pel·lícules o sèries sobre zombis. Després queden a classe, les comenten, les comparen, etc. I al final ell sempre els acaba dient que això que els ha agradat tant està basat en una novel·la o bé en una tira còmica i els convida, quan vagin cap a casa, a passar per la biblioteca i agafar el llibre. Ell diu que sempre n'hi ha algun que acaba picant i que acaba agafant el llibre i llegint-se'l. Però en Sergi no limita només la seva experiència en aquests grups d'adaptació, sinó que també en els grups ordinaris l'aplica. Per exemple, en les classes de llengua castellana i de literatura, quan fan el Lazarillo de Tormes i es troba amb un grup que no hi connecta gaire, el que fa és recomanar-los la lectura del que tenen aquí a la diapositiva, que és el Lazarillo Z, que és una versió amb zombis, com el seu nom indica, en comptes de personatges reals. Depenent del grup, diu que els recomana de fer una ressenya o de comparar l'original amb la versió. Ara bé, el que sí que diu que sempre passa al final de tot és que a partir d'aquest moment veuen el clàssic d'una altra manera, amb uns altres ulls. Per tant, una nova mostra, com l'anterior que els comentava amb Dràcula, de com el gènere fantàstic pot resultar útil, ben utilitzat, com a eina de motivació lectora, fins i tot per a aquests alumnes menys motivats. Però no sempre cal anar a buscar aquesta motivació a fora. Afortunadament, el cas d'Ullals, que deia abans, no és únic. Existeixen en la nostra llengua una quantitat gens menyspreable de títols, molts de gènere fantàstic, amb virtuts com les que he descrit i que poden resultar molt atractius per a docents i també per a alumnes. A continuació us n'ofereixo una petita selecció amb el nexe comú, que són llibres de gènere fantàstic i que d'una manera o altra estan ambientats, passen aquí, a la província de Girona. Salvador Massip, en aquest camp, és un autèntic referent, fins i tot per als alumnes de primària. Seria l'exemple de la primera fotografia, El secret de la banya embruixada, un llibre excel·lent, a mitges
altre cop amb Sebastià Roig, i que aborda una història a mig camí de la novel·la de misteri i de la fantàstica, amb referències a més al món de Salvador Dalí, en la qual cosa fa que també s'hi pugui aproximar l'alumne en aquest llibre des dels estudis artístics, per exemple, i que no està exempta de crítica social, en aquest cas a la urbanització desaforada i a la febre del ciment a la Costa Brava. Però no ens quedem aquí. Seguint també amb en Massip, aquest any resulta inexcusable la recomanació de la seva última novel·la, feta altra vegada a quatre mans, en aquest cas però amb en Ricard Ruiz, un altre expert en literatura infantil i juvenil, titulada Herba Negra. Es tracta d'una història de ciència-ficció apocalíptica, plena de referències als clàssics, per exemple, hi apareix per allà al mig el Mecanoscrit d'en Pedrolo, ambientada en la seva major part aquí, a la província de Girona, i que aborda temes ben de moda, com l'ecologisme i la manipulació genètica, també amb una mirada molt crítica. També circumscrita en l'àmbit gironí, hi ha la novel·la de ciència-ficció del figuerenc David Callahan Ruiz, El crit de les ultracoses, una altra història sobre invasions alienígenes a l'estil dels lladres de cossos de Jack Finney, amb un ritme trepidant, moltes dosis d'humor i un vocabulari d'ús corrent. A més, em consta que aquesta novel·la ja s'està utilitzant en alguns instituts d'aquí a Girona, amb excel·lents resultats en l'assignatura de filosofia, per abordar el tema dels mitjans audiovisuals i el control que poden acabar exercint sobre nostre. És una petita mostra, molt incompleta, evidentment, però també em sembla que significativa. Vaig encarant ja la recta final. Em semblaria un error garrafal considerar la literatura fantàstica com una literatura exclusivament per a joves, tot i que és cert que precisament pels elements emotius, meravellosos i transgressors que té, és la que d'alguna manera els pot atreure més, crec. Però l'experiència no s'ha de limitar a la franja d'edat més jove. Això la menys valora i, en el fons, empobreix el conjunt de la literatura del nostre país i fa que els lectors, a mesura que creixin, abandonin aquest gènere. O pitjor encara, abandonin la nostra llengua per passar-se al castellà, que sí que els ofereix una suculent oferta d'obres de gènere fantàstic per a adults. Cal constatar, però, que almenys en el terreny educatiu les coses cada vegada s'estan normalitzant més. Cada dia més professors descobreixen o s'atreveixen a utilitzar llibres de ciència-ficció, fantasia i terror sense manies, per aconseguir que els seus alumnes desenvolupin l'hàbit lector o aprofundeixin en altres coneixements i també en nivells que podríem anomenar d'ensenyament superior. Per exemple, des de la Universitat Pompeu Fabra es va realitzar ja fa uns quants anys, just després de l'adaptació que se'n va fer per al cinema del Senyor dels Anells, de Peter Jackson, un curs dedicat a analitzar l'obra de Tolkien, que suposava crèdits acadèmics. No es tractava d'una reunió per passar l'estona amb una colla de friquis jugant a rol, no era això, sinó d'una aproximació seriosa i des de diversos punts de vista dels aspectes més erudits d'un autor importantíssim i d'una obra que ha tingut molta transcendència per a la literatura occidental, més enllà de la pel·lícula. Només cal fer un cop d'ull al programa i al professorat que l'impartia per veure que això era així. Des de Francesc Parcerisses, parlant de la tasca de traducció del Senyor dels Anells, fins a Lola Badia, analitzant les semblances entre l'obra de Tolkien i, per exemple, el Cavaller Verd. Una autèntica plantilla de luxe. Desgraciadament, el curs va durar només 3 edicions, val a dir que molt exitoses, això sí, però entre el Pla Bologna per un costat i les retallades per un altre es va acabar suprimint. Tolkien, però, dona per a molt. L'exemple més recent el vam tenir el mes d'octubre passat a Barcelona, en el marc de l'Eurocon, que és una important convenció de ciència-ficció i fantasia que es va fer aquest any a Barcelona, i en la qual es van realitzar tota una sèrie de conferències al voltant de la importància d'utilitzar Tolkien des del punt de vista pedagògic, des del punt de vista educatiu. I va resultar molt interessant descobrir la quantitat de recursos educatius que la Tolkien Society anglesa té penjada a la seva pàgina web, dirigida la majoria d'ells precisament als docents. Caldria prendre'n exemple de tot això. Si algú li interessa, és tan senzill com al Google posar Eurocon i Tolkien i apareixeran tots els enllaços i els vídeos i podran comprovar això. Encara en l'àmbit universitari, una altra iniciativa que vaig conèixer fa poc i que també em sembla molt interessant, continuem en l'àmbit fantàstic, però en aquest cas una mica més actual. Em refereixo altra vegada a Harry Potter. És l'experiència de la professora de la Universitat Autònoma de Barcelona, la Sara Martín. La Sara Martín es va fer famosa per haver creat una optativa de quart curs en el grau d'Estudis Anglesos l'any 2013-2014, titulada Estudis culturals en anglès, el cas Harry Potter, on analitzàvem un grup de 30 estudiants absolutament entregats, també hi ha els vídeos per internet i ho podeu veure, estaven entusiasmats els alumnes, aquest fenomen. Un temari molt extens en el qual s'intentava analitzar des de la construcció de l'heroi, el paper de les dones, la màgia, les dificultats en la traducció, però això no va ser impediment perquè els nanos gaudissin moltíssim. També podeu consultar-ho per internet, també hi ha molts articles de la Sara Martín parlant de Harry Potter i si algú la vol conèixer en persona també dir-vos que el mes de desembre a Barcelona es celebra la
PotterCon, és la convenció sobre Harry Potter, i la professora Sara Martini té compromesa una conferència sobre el personatge de Sirius Black. No en l'àmbit pròpiament universitari, però sí en el que podríem qualificar d'estudis superiors, tenen lloc diverses iniciatives semblants, i deixin que acabi només amb un parell de mencions. En primer lloc, els diversos cursos sobre literatura fantàstica que des de ja fa molts anys que està duent a terme en Ricard Ruiz Garzón a l'Ateneu Barcelonès, en el marc de l'Escola d'Escriptura, amb una gran acceptació per part dels estudiants, de totes les edats, és veritat, però, clar, sobretot joves. Ell els anomena els hereus de la generació Potter. També des de l'Escola d'Escriptura Creativa, però en aquest cas d'aquí a Girona, mencionar també la tasca que està fent en Sebastià Roig per a dignificar tot el que és el gènere fantàstic, dirigint les seves classes als joves escriptors. Són unes lleus pinzellades, però em sembla que prou significatives per fer veure que el fantàstic pot ser un bon gènere per a l'inici en la lectura, però no només, també pot ser un bon gènere per a qualsevol tipus de lector, de qualsevol edat. Hem de reivindicar que la lectura ha de ser un plaer. No pot ser que es perdin lectors perquè els volem fer llegir coses molt bones, però que els avorreixen terriblement. Sempre s'és a temps de llegir un clàssic immortal, però no sempre es pot recuperar un lector que ha llançat la tovallola. Aquesta seria una miqueta la idea que he vingut jo a defensar o a explicar-los aquí. I modestament em sembla que el gènere fantàstic és de tots els gèneres el que porta més coses perquè els nostres infants i els nostres joves s'hi sentin atrets. Que de grans resulta que prefereixen un altre tipus de literatura, endavant les atxes, que en canvi prefereixen continuar sent lectors de gènere fantàstic, doncs després les editorials d'aquest país s'hauran de posar les piles realment o tindrem un important problema de transfugisme lingüístic. La literatura crossover pot ser una solució. Són llibres que poden interessar als adolescents, tot i que originalment estan concebuts per als adults, que de fet és la manera com els adolescents volen ser tractats. És un gènere, el fantàstic, que històricament sempre ha interessat molt a la gent jove. De fet, molts dels protagonistes de les novel·les fantàstiques ho són, de joves. I això genera empatia, genera un feedback que està molt bé. A més, parla amb un llenguatge que també els és molt proper als joves, perquè se'l troben en les manifestacions culturals que estan més de moda avui en dia, que són les audiovisuals. La qual cosa facilita també interactuar amb el cinema. Hi ha moltes versions d'obres fantàstiques que s'han portat al cinema. Un suport que, usat de manera convenient, ja he dit que a mi em sembla que resulta molt enriquidor. Per una altra banda, el gènere fantàstic acostuma a amagar rere les seves metàfores una forta càrrega crítica, molt necessària també en la formació dels nostres joves, i tot sovint actual, a causa del seu component anticipatiu. Manipulació genètica, exploració d'altres mons, amenaces de destrucció massiva. I això no juga en prejudici de l'element humà ni de l'expressió de sentiments. Al contrari, el dramatisme i l'humanisme amara bona part d'aquesta literatura. En definitiva, un gènere, crec jo, carregat de virtuts i que compta amb molts adeptes. Si a més volem convèncer els escèptics, podem provar d'acostar la ficció a la realitat amb algunes decisions interessades, com ara escollir un llibre en funció de si l'argument transcorre en un escenari que ens sigui més o menys propers. És el que vaig fer jo amb el cas d'Ullals. També ajuda molt en aquests casos poder comptar amb els autors un cop acabada la lectura. Potser pugui sorprendre, però saber que els autors els respondran als dubtes i els sotmetran a una mena de prova de lectura els motiva molt en els nanos. I ja com a extra, si resulta que el llibre compta amb el suport d'alguna bona guia de lectura i amb exercicis i propostes de treball, doncs millor que millor. Tot per assolir l'últim objectiu, que el dia de demà aquests nois i noies siguin lectors autònoms de bona literatura i sàpiguen pensar per si mateixos. Res més, únicament deixin que els recomani, en el cas que no sàpiguen quin llibre llegir o fer llegir als seus alumnes o als seus fills, una pàgina a internet que està molt bé, és aquesta que tenen a la diapositiva, loscuentosdebastian.com. Es tracta d'un espai virtual sobre llibres exclusivament de literatura infantil i juvenil, que compta amb la particularitat, entre altres coses, de tenir valoracions de professionals, de pares i també d'alumnes. Molt recomanable. I ara sí, moltes gràcies per la seva atenció i si algú vol fer alguna pregunta miraré de contestar-la o si vol dir alguna cosa. Merci.